Hola, grup del vi. El vi blanc d'aquest mes és Abadal Alba 2023. És un vi del celler Abadal. És un celler que està ubicat a la denominació d'origen Pla de Bages, molt a prop de Manresa. I el Pla de Bages és una zona on aquests últims anys han anat apareixent noves bodegues. Ells són dels antics, porten elaborant vi des de 1983, tot i que el vi, la bodega, està situada en una antiga masia on durant el segle XIX, que era l'època on va haver-hi més producció de vi, doncs ja s'elaboraven, ja tenien celler i elaboraven vins de gran qualitat. A l'any 1983 decideixen tornar a l'activitat i des de llavors no han parat de fer grans vins. Aquest és el seu primer vi blanc, d'acord? És un vi jove, sense pas per barrica, sense criança, i està elaborat amb dues varietats locals, que són el Picapoll blanc i el Macabeu, i amb dues internacionals, que serien el Chardonnay i el Sauvignon blanc, que segurament són els que els hi aporta aquesta personalitat. És un vi blanc aromàtic, refrescant, amb aromes molt florals, us ve el jazmín, us ve aquesta fruita tropical, una mica el record de pinya, un fons de litxi, però molt subtil, i és un vi molt fresc, amb una entrada suau, que a mida que va creixent es va tornant més opulent en el seu pas per boca. A mi em sembla fantàstic, un vi d'entrada, però que a més es pot acompanyar molt bé amb diferents tipus de plats, ja sigui peix, ja sigui plats de pasta i un pica-pica. Així que gaudiu-lo tant com nosaltres.